amor. Ells tu són més desitjats, poden fer-se realitat, poden fer-se realitat si tens un amic com jo. Viatjaràs amb Doraemon per les portes màgiques i et durà un país ple de llums i colors. Amb la imaginació podràs volar molt lluny. Ei, això és un barretopte! Les dos Shizukes. Quedem a les 4 davant del centre comercial? D'acord. Fins després. Sí, fins després. Que bé, Shizuka i jo anirem juntets a comprar. La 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 la. Nobita, a tu t'estàvem buscant. Te'n vens a jugar amb nosaltres? És que si ens juguem quatre és molt més divertit. I porta també Doraemon. Em sap greu, però avui no puc. Estàs dient que no, Nobita? Vindràs i prou. T'estarem esperant. Però és que jo... Ja t'apanyaré jo, si no vens. Ai, per què? Ai, Doraemon! Ah, Doraemon! Escolta, què li passa a este? Escolta! Espera! Eres un garrepa, per què no em deixes jugar una estoneta més? Damunt que t'he ajudat amb aquest ratolí. Ja, però és que t'agraïs molt el que has fet per mi, però ara no puc. Oh, quina barra, està bé, quan vulgues. Ha desaparegut? Encara sort. De què va tot això, Doraemon? El que has vist era el meu doble i l'he creat amb este aparell. Un doble? És el desdoblador de cossos! Quan ruixes algú amb este spray li apareix un doble. Però encara que aquest Doraemon s'assemblava molt a tu, tenia un caràcter prou diferent. Quan fa servir este aparell, el doble que apareix té molta més energia que la persona original de la que ha eixit. I aprofitant això, li he demanat que m'ajudara a agafar un ratolí que hi havia en l'habitació. I la llum d'abans és per a fer desaparèixer els dobles? Molt bé, Nobita, desapareixen en polsar este botó. Però això només ho pot fer la mateixa persona de la que ha eixit el doble. Crec que això em servirà. Deixa-me-ho. No, torna-me-ho, Nobita, què fas? Hola, hola, podries fer-me un favor? Tranquil, que ja ho sé. Vols que vaig a jugar, veritat? Sí, ho has encertat a la primera. Clarament, que no veus que sóc com tu? Va, Doraemon, anem. Però on em dus? Ja te ho explicaré. Anem! Ai, Nobita, deixa! Però és que no... Que ho passeu molt bé! Jo crec que puc confiar en ell. I ara he d'afanyar-me, Shizuka, m'espera! Hola, Shizuka. Arribes tard. Em sap greu. Per haver-te fet esperar et convide a un gelat. No cal, home. Quin t'agrada més, vainilla o xocolata? Me ho he de pensar. No sé quin triar. Aleshores, quin vols? El de vainilla? Quin t'agrada més? A mi el de vainilla. No parle d'això, home. Este o este? Però si els dos són quasi iguals. Este. Sí, este? Sí, jo crec que és molt més bonic. Decidit, vinga, vés a pagar-lo i anem a pel gelat, d'acord? Pesat! Encara no has parat des que has arribat, Nobita. Podries ajudar-me a triar. És que jo no entenc res de bosses. Ja està! El que farem és preguntar-te-ho a tu mateixa, ja veuràs! Què fas? Queda't així i ara ho veuràs, Shizuka! Oh, qui és? És el teu doble, Shizuka! Doble? Bona vesprada! Bona vesprada! No saps quina bossa de matriar? Jo t'ajudaré! Quan ja no necessites més el teu doble, has de polsar un botó per fer-lo desaparèixer tu mateixa. Així que millor te ho quedes tu. D'acord.
Has de polsar este botó roig fins que veges una llum. I després... Però, xicot! Espavileu-vos, que encara tancaran les tendes. Ja anem. A veure... Este és el més bonic dels dos, eh? L'altre pareix de xiqueta xicoteta, sí. Em quedaré este. Gràcies per la seua compra. La veritat és que a mi també m'agradava més este. A que sí? Eixes dos xiquetes són bessones, veritat? S'assemblen moltíssim. Sí, més o menys. Novita, ara anirem a veure uns vestits. Et pareix bé? Sí. Vinga, no perdem més temps. Però Shizuka i el gelat... Enamorat! Sí, senyor! Novita, has perdut! Ai. Este joc és molt avorrit! Mira, tu també has mort! Jugant així mai podreu guanyar-nos! Mira que sou roïns! Roïns és poc! Però què diu este? Novita, què fas? Recorda que has de fer-te passar per l'autèntic Novita! Ai, sí, no me'n recordava, Doraemon! Que roïns soc! Mai podrem guanyar-los! T'has pensat com el vols? No. Novita, vols deixar de badallar i ajudar-nos a buscar? Sí, clar! Quin geni té eixa doble. A veure què li pareix este. Shizuka. T'agrada este? Però què fas amb este vestit? Això és el que vols que em posi, Novita? Cara, m'he topat amb la doble. Novita, jo sóc l'autèntica. Has vist quin mal gust que té per a triar vestits? És el més lleig que he vist en tota la meva vida. Ai, no cal que sigues tan simpàtica. Ja, però és que... Deixa, el damunt que s'ha esforçat per trobar-me un vestit. Molt bé, Shizuka. Però és que a mi tampoc m'agrada molt. Ja vos havia dit que jo no tenia ni idea de vestits. Tu! Què et pareix este? Vinga, a veure què em dius, sabuda! No tens remei, Novita. No hauries de parlar-li així a la pobra Shizuka, no creu? Eres la de veritat? I a més, aquest vestit pareix l'uniforme d'una infermera. No m'agrada gens. Pensa-te-ho dos vegades amb este xicot, perquè no té ni idea de moda. Ui, aquesta xiqueta em posa nerviós. En trobaré algun que li agrade, ja veuràs. Ai, este sí, segur! Shizuka! Mira este que bonic! I tu qui eres? Què vols? Jo, és que... Quin vestit més bonic! Me l'emprovaré. Segur que em queda bé. Ai, no, aquest vestit no és per a tu! Novita! Ja sé que és molt difícil distingir-nos, però que et confongues amb una altra persona, això ja és massa. Però per darrere era idèntic a vosaltres. I no has vist que el vestit no era el mateix? No recordes ni la roba que porta posada la xica amb qui has quedat? Està clar que no tens remei. Ai, perdona, és que... Anem. No m'esperava això de tu, Novita. Ai, però jo què he fet? A veure si vos esforceu una miqueta més. Sí, no té gràcia guanyar-vos tan prompte. Calma't, no els facis cas. Sou tan roïns que pareix que estiguem jugant nosaltres dos sols. Quin rotllo. Tranquil, Novita. Ai! Què ha passat? Per què has fet això? Per què? Perquè com deies que era un rotllo, he pensat que ja no volies jugar. Què has dit, Novita? Doraemon, Novita, està molt estrany. No, per què? Estàs tu molt fanfarronet, avui, Novita. Ara t'apanyarem! Quan vulguis! Així no, per favor! No vos baralleu! El que em faltava, Shizuka s'ha enfadat amb mi. I tot per culpa d'eixa xiqueta doble. T'he dit que no vull! Va, emprova't este vestit. No vull emprovar-me'l. Què vos passa? Novita, mira, el meu doble vol que m'emprovi este vestit i jo no vull. Hola! No t'agrada? Ai, m'agrada molt. No, deixa-la en pau. És que no veus que no vol emprovar-se'l. Però mira que eres sabudet. Ningú t'ha demanat l'opinió. Deixa-la. No em toques. No! Ai, Shizuka, has de polsar el botó roig. No ho facis! Shizuka, prova una altra volta.
I ara quina de les dues deu ser? Sóc jo! Jo sóc l'autèntica! No, sóc jo! Dóna-me-la a mi, vinga! No li facis cas, jo sóc la verdadera Shizuka! I ara què faig? A qui li la dóna? Si li la dóna al doble, desapareixerà l'autèntica! Nobita! He de pensar alguna cosa. A veure, quina nota vas traure en l'examen d'ahir? Vas traure un 0. Oi? Doncs sí. I què és el que més m'agrada? Fer la cadeta. Ho heu encertat. I... quin és el menjar que més m'agrada? Les arrogueses. Eh? Ho heu encertat. Prou! Oh, però és que jo no... Afanya't, pensa, vinga! I Shizuka, estàs enamorada de mi? No sigues fava, qui pot agradar-li un borinot com tu? Doncs jo, és que... a mi... Però què esperes per contestar-li, eh? No em digues que a tu t'agrada este xiquet Shizuka! Ai! Nobita! Pren! Això no s'hi val! M'ha fet una miqueta de llàstima desfer-me del meu doble. A mi també. Però escolta, Shizuka... Adés, t'he preguntat una cosa i no m'has contestat. Què? Res, deixa-ho córrer. La resposta a la pregunta que m'has fet... és un secret. Un secret, clar. Ai! No vos heu oblidat una cosa? Ara veuràs, borinot! Jo n'hi ha prou, xicot! No vos baralleu! Te'n penediràs de tot el que m'has fet, Nobita! El perruquí del samurai! Bon dia, senyor. Maleducada! Ai, em sap molt greu, perdonen! L'espases d'ànima del samurai, no puc perdonar esta ofensa! Qui és? No es pot lluitar amb la panxa buida. Tot el món em coneix com el senyor Liepold. Vos burleu de mi o què? Vos perdone la vida, desapareixeu de la meua vista. Això no quedarà així. Senyor Liepold, moltes gràcies per salvar-me. Vull donar-vos una cosa com a agraïment. No cal, ha sigut un plaer, m'ha servit per a baixar una mica el menjar. Arri! Arri, cavall! No cal, ha sigut un plaer. M'ha servit per a baixar una mica el menjar. Ai, com m'agrada el senyor Liepold! Lluitaré sempre contra els opressors! Ai, com m'hauria agradat ser samurai a mi també! Aleshores, per què no deixem de parlar i ho provem? Què? Ho dius de veres? I tant que sí! El perruquí del samurai! Això pareix divertidíssim! Mira, quan te ho col·loques en el cap et pareixerà que tot el que hi ha al teu voltant és propi d'aquella època. I d'esta manera et sentiràs com un autèntic samurai. He de posar-me-ho en el cap? Sí, els xiquets del segle XXII juguen amb este perruquí i fan combats d'espases com els antics samurais. Vinga, ens ho posem els dos a l'ara... Ai! I ara, lluita amb mi si t'atrevixes! Senyor Doraemon, ja veig que teniu uns bons reflexos. El mateix dic, jove samurai, teniu uns bons braços. Què és això, Bambori? Pare... No crideu tant. Sí, senyor. No vull que jugueu així en casa, feu massa soroll. No estaríeu millor fora? Sí, a les seues ordres, senyor. I... ens dirigirem a l'entrada principal, senyor Doraemon. Espereu un moment. Abans m'agradaria demanar-vos un favor. Vos escolte, què desitgeu?
Compreu-me un paquet de cigarrets i després podreu anar a jugar. Entesos, senyor. No vos fallaré. Compraré els cigarrets. La veritat és que no hauria de fumar, així que no li digueu res a la mare. Confieu en mi. Jove samurai, teniu una gran missió. Un honor. Que estrany. Quina mosca els deu haver picat a estos dos. Bé, ha arribat l'hora. Que la valentia vos guie, samurai. Que jugueu a samurais, Doraemon? Sí, pare, més o menys. Anem al simulacre d'estrada? Sí, d'acord. Tinc una missió molt important i no puc fracassar. Aconseguirà comprar el que vol el pare. Alerta! El lladre! El lladre! ¡No te escaparás! Oh, moltes gràcies, senyor samurai. Oh. Vaja, ha fugit. Gràcies, xicot. Em pensava que no el recuperaria. No cal que m'ho agraïsca. En estos temps necessitem que la justícia governi el món. Ha sigut un plaer. M'ha servit per a baixar una mica el menjar. Ah, sí que s'ha ficat en el personatge, sí. Vinga, vinga! Oh, la sort no m'acompanya. Està tancat, però no abandonaré. Hauré de desplaçar-me fins a la ciutat veïna. Pren! Princesa Shizuka, quina alegria! Senyor Nobita, què feu vos per ací? Potser aneu a algun lloc? El meu senyor m'ha encomanat una missió i he d'anar fins a la ciutat veïna. Eh? No cal que patiu per mi, vella Shizuka. Jo no m'ho meresc. El camí de tot samurai sempre està ple de perills que cal afrontar. Oh. Princesa Shizuka, vos demane que aneu amb cura. Adeu! Eh? Mira que raret este Nobita. A voltes té unes coses... Sí! Mira qui està així, Nobita. Que bé que t'hem trobat. Anàvem a jugar un partit de béisbol, però ens falten jugadors, així que te'n vens. No podem permetre'ns de cap manera perdre esta decisiva batalla. En necessitem. Senyors, no puc acompanyar-vos. En estos moments tinc un assumpte més important entre mans. Però com goses a portar-me la contrària? Ho lamento molt, senyor, però no puc, de veres... Silenci, sou un covard! Què és aquest assumpte tan important? Amb aquesta actitud desprestigieu el nom del samurai. Però és que el meu senyor m'ha encarregat una missió molt important. Ai, qui t'has cregut que eres per a desobeir-me? Quan haig acabat amb tu ja no seràs ni mig samurai. Perdonem, però he de partir de seguida! Està fugint! Ajuda! Espera! Espera! Espera, Nobita! No corregues, Nobita! No podràs fugir, eres un covard! Ai, ja s'ha ficat en un altre embolic, que donarà ajudar-lo! Oh? Ai, ajuda! Espera! Nobita! Què els passa? Per què perseguís a Nobita, xiquets? No, és covard! Ara! Senyors, alto ara mateix! Ja estic fart de les vostres maldats! Alto! No feu un pas més! Ostres, ens ha tallat la diversió! Estaven utilitzant la força contra tu, xicot. Et trobes bé? Sí, senyor. Gràcies. M'alegre molt que no t'hagin fet mal. Ah, quina sort! Un bon samurai ha de fer front als perills. És una lliçó que has de recordar sempre. Senyor, vos mostraré que puc donar el millor de mi si m'esforce. M'alegra sentir aquestes paraules, deixeble. Però vigila en el teu camí. No tinc paraules per agrair-vos el que heu fet. Adeu! Ai, quin xiquet més estrany. Per què parla d'aquesta manera? Ja hem arribat. Ja pots baixar. Que els déus te ho paguen. Així tens. Li fas un encàrrec a ton pare? Sí, he fet un llarg viatge des de la ciutat veïna.
En eixe cas, vens de molt lluny, jovenet. No cal donar-li més importància. Quasi no queden xiquets tan atents com tu. Para atenció als cotxes quan te'n tornes a casa. Després de tot, Novita ha aconseguit comprar els cigarrets. Adéu, Perla. Espera que arribes bé a ta casa. Gràcies per la vostra amabilitat. No canvies mai! Strike 2! Una oportunitat! Els arts són armes molt perilloses! Per favor, deixeu-me a mi! Novita! Senyor, jo vos ajudaré amb la meua espasa! Novita, però es pot saber què fas? Així estic, preparat per als atacs! Novita, para, ja n'hi ha prou, és un moment decisiu! Jo m'encarregaré d'esta batalla per vos! Però què dius? Només em queda una oportunitat! Vos demane que em feu cas! Quedeu-vos així i observeu! Jo lluitaré en el vostre lloc! Que va, eh? Ja! Quin mal! Caram, ens ha vençut! Un gir magistral, senyor! La veritat és que ha sigut un colp fantàstic! Ho has fet molt bé, Novita! Ha sigut un gran colp! Ja he tornat a la llar, senyor! Ah, benvingut, ja veig que has tornat. Senyor, he complit amb la missió. He portat els cigarrets. Xxxt, calla, no crides tant. Senyor, ho he sentit tot, però com vos atreviu a enganyar-me a mi? No dèieu que els samurais no podien fumar? Que estrany, no recordo haver dit això. Esta ofensa és massa gran i no puc consentir-la. Heu de morir! Espereu! No ho permetré! Ajuda! Espera! Només són uns cigarrets, dona! Parlar-ne! Ajuda! Havíem quedat que no tornaries a fumar! Sens dubte, les coses han canviat i ara és la senyora del castell la que mana. Soc un gatet de tres colors.